Deja al Dani, tranquilo. Venga, molt bé, Dani. Vinga, ve, tu tranquil. Lluís, deixa que ho faci ella de la seva manera, vale? Vinga. Has de ser més de pressa, Borja, això. Més de pressa! Molt bé, Debré! Molt bé, Debré! Vinga, molt bé, Javier! Bé. Vinga, José, molt bé. M'he seguit. Els peus junts, Leire. Peus junts. Peus junts. Leire, doncs has de poder, estàs a quart. Molt bé, Erika, molt bé. Ho veurem bé al vídeo, que ho faci bé. Vinga, Leire. Estàs a quart, vinga, salta els peus junts fort. Fort. Ara pots, vinga. Ara, veus que sí que pots? Doncs tota l'estona igual. César, després d'aquí anem allí, no? Allí. Vale, stop. A veure, el canvi el farem així. De la 1 passem a la 2, a la 3, a la 4, a la 5, a la 6, de la 6 passeu a la 1. És cap allà. Vinga. Vinga, comencem. Va. Vinga. Salta'l, vinga. Molt bé. Ara un peu, a poc. Perfecte. Vinga, Robert, aixeca bé els genolls. Aixeca bé els genolls. Aixeca bé els genolls. No. Salta normal. Vinga, i més de... Has de passar una mica més de pressa. Vinga. Vinga, Debré. La corda és massa llarga, dóna-li una volta a la mà. Molt, una cada mà, vinga. Lídia, has de corre de pressa. Molt bé, Debré. Bé, Javier. Vinga, Eudal.